invitat, el qual considerem que és de justícia, que havia de ser invitat alguna vegada a la televisió. Segurament, per molts de vostès, pot resultar sorprenent la seva presència, donat que no és una persona que, diguem-ne, habitualment posi facilitats per fer declaracions públiques a través dels mitjans de comunicació. En gran part, donada la circumstància del país i donada la circumstància d'aquests mitjans de comunicació. Però nosaltres pensem que la gent que fa aquest programa havia d'intentar de portar el programa i d'invitar algun dia a l'escriptor, i quan diem l'escriptor volem parlar naturalment de tots els aspectes a través dels quals una persona pot ser escriptor, tant com a novel·lista, com a home d'assaig, o de poesia, o de novel·la, o de teatre, com a articulista. Una persona del gruix, una persona de la quantitat de producció del Manuel de Pedrolo, no podia deixar passar per vostè pregunta. Manuel de Pedrolo i Molina, que va néixer al poblet de l'Aranyó a la Segarra el 1 d'abril de l'any 1918, és avui aquí en directe amb nosaltres, i abans que res li volem donar les gràcies perquè sigui present en aquest estudi on hi ha uns llums, uns sorolls i on hi ha uns artilugis tècnics que potser poden resultar inicialment poc habituals a la seva vida. Perquè no és un home gaire amant de la televisió. No, efectivament. Soc per començar dels que encara no tenen televisió a casa. No sóc gaire amant de la televisió per una sèrie de motius que no puc especificar potser en aquest moment, però sóc encara menys amant d'assistir-hi. Fins ara, totes les vegades que m'han invitat a un programa, he dit que no, perquè els programes potser tampoc no m'han semblat gaire convincents. Ara, aquesta vegada, m'ha sol·licitat d'una manera o altra el fet de poder tenir una comunicació directa, un diàleg amb els lectors. Siguin els lectors dels meus llibres, siguin els lectors dels meus articles a la Google i no les publiquin. Això és un petit desafiament, per dir-ho així, perquè es presta també una mica a l'imprevist, l'imprevist naturalment de la pregunta, de la qual no sé com vindrà, si vindrà de bona idea, si vindrà de mala idea, ni en quin sentit es manifestarà. Això m'ha determinat, entre potser altres coses, a dir finalment que sí, amb la ben entesa que val la pena de provar-ho tot, fer un experiment, i que una flor tampoc no fa estiu i no vol dir que hagi de reincidir per força. Manuel de Pedrolo sap perfectament que al nostre programa rebem trucades, però que aquestes trucades no han estat seleccionades a l'extrem de poder-se considerar com una mostra representativa, és a dir, que és possible que els temes que surtin al llarg de les preguntes d'avui no reflecteixi exactament quina és la incidència de la seva obra, ni tampoc quina és la curiositat dels seus potencials lectors. És a dir, per dir-ho d'una manera curta, que la gent que pot ser que parli amb vostè o amb tu, quin tracte s'estima més o t'estimes més? En realitat m'estimo més el de tu, perquè jo tinc una tendència natural. O sigui que la tenia abans que fos de moda, dir de tu a la gent. Molt bé, Manuel. Doncs és possible que la gent que parli amb tu no sigui exactament o percentualment la gent que coneix i que segueix la teva obra d'una manera habitual. És molt possible, però naturalment ens hem d'arriscar amb això. Manuel de Pedrolo, qui ets tu? Bé, en realitat, un escriptor i algú que s'interessa molt per les qüestions polítiques referides a tota la humanitat, però referides concretament al seu país, degut a les condicions en què es troba. Això ha fet que no solament em dediqués a la part creativa de la literatura, sinó també a aquella part més de tipus assagista, com pot ser algun tipus determinat d'article, que són els articles que, per exemple, anys enrere vaig fer a Serra d'Or, i parlem de que als anys 62, i que vaig interrompre per causes de força major en aquell moment, els articles que he fet en altres moments a Canigó i els articles que actualment estic fent a l'Avui. De causes de força major n'hi havia i n'hi ha? De causes de força major n'hi havia i n'hi ha. Naturalment, les causes de força major d'aquell temps que estem parlant eren molt més majors, per dir-ho així, que no pas les d'ara. Les d'ara, al fi i al cap, almenys pel que es refereix a mi, sempre depenen de l'editor, de les publicacions i de la meva bona voluntat, evidentment. En canvi, aleshores, depenent d'una agència exterior, però exterior del tot, en el sentit que tenia la seva central a Madrid, és a dir, deia no, prou. Prohibir o aconsellava. Jo, per exemple, aquestes causes de força major d'en que van interrompre les publicacions que feia de tipus més o menys polític o més o menys patriòtic l'any 62, doncs van ser a causa d'un tipus de consell al que se li donés, no diríem la persona, i que naturalment el va transmetre a mi, que va fer que es tanqués la publicació i que no reprengués. I no reprengués ni en circumstàncies potser una mica més favorables quan se'm va tornar a demanar en un altre aspecte si em volia donar una columna d'aquestes mensuals
Però la mateixa publicació suposo que es va espantar quan vaig començar a enviar els articles i els dos primers, el primer es titulava Marxisme i el segon Nacionalisme. N'hi va haver prou, no es van publicar i naturalment no vaig escriure cap més. Manuel, tu què li has donat al teu país? Bé, suposo que l'esforç dintre el que he pogut fer, o sigui, les capacitats que tinc jo, petites o grosses, les he destinat, diguem-ne, a ajudar el meu país, a revelar el meu país, mirar de fer-lo sortir o ajudar a fer-lo sortir d'aquest atuïment, d'aquesta falta de consciència en què he caigut i que potser havia de caure per força, tenint en compte els darrers 40 anys que hem viscut i que n'ha bastat tres generacions ben bones de catalans. Sense aquesta visió, sense aquest sentit, tindria alguna raó de ser una obra literària? Potser sí, una obra literària potser també té raó de ser per ella mateixa. A més, hi ha moltes altres motivacions a la vida, potser sí. I al fi i al cap, quan vaig començar a escriure, potser també crea una mica amb allò de l'art per l'art. És després que em vaig anar convencent que l'art està inserit en una societat i, per tant, d'una manera o altra, ha de voler fer forat en aquesta societat. Reflectir-la, recrear-la, influenciar-la, canviar-la. Tot de manifestacions que, d'una manera o altra, es refereixen sempre a aquesta societat. Si no estàs descontent, protestant-ne. Perquè el més lògic, a més que ser l'artista, i la meva situació sempre ha estat aquesta, ha estat descontent amb la seva societat. Aleshores, defensant-la, potenciant-la, la potencia no exactament com és, sinó com voldria que fos. Allò es fa una recreació. I de vegades, naturalment, es perd per les branques i cau en utopies. Si et dic que siguis honest, això no et costaria cap esforç, però sent honest, sigues també una mica sacrificat en aquest cas i digue'm què consideres que de bo has donat tu i la teva obra a les lletres catalanes. Bé. Llavors em demanes potser que faci un judici de valor o de qualitat de la meva obra. No ho puc fer jo. D'intencions sí? D'intencions sí. Les intencions sempre són immillorables. O sigui, he volgut donar el màxim. He volgut fer una obra que fos moderna, que fos més o menys notable, en el sentit aquest que hem dit d'incidència, que fos creadora, que no s'estanqués precisament amb aquesta petita bassa nostra de granotes, sinó que sortís a fora i integrés altres coses d'aquest fora, que a mi m'interessa moltíssim. Però jo no puc judicar si ho he aconseguit o no ho he aconseguit. Això ho hem de dir més que res als lectors. I no solament els lectors actuals, sinó els lectors que vindran, si em venen, si és que la meva obra d'una manera o altra perdure. És un quart i mig llarg de 6 de la tarda. I abans de rebre les primeres comunicacions que ja tenim a punt en el nostre programa, jo voldria aconseguir una cosa amb dos mitjans. D'una banda, l'imatge. L'imatge de la vida habitual de Pedrolo al matí quan surt de casa, quan va comprar el diari, quan passeja pel barri. I d'altra banda, una frase que ell ha dit alguna vegada. La frase diu, si faig un petit balanç i ja tinc edat per a fer-ho, m'adono que exactament com qualsevol altre fill d'aquest país, en el curs de la meva vida he estat insultat i desposseït un cop i un altre cop, de fet, ininterrompudament, en la meva condició de català. La denúncia, de vegades ferotge, molts cops sorneguera, sempre compromesa de l'opressió soferta al llarg dels segles als països catalans, és una constant als articles amb els quals ens regala d'una manera sistemàtica Manuel de Pedrolo. El sentit de la cita anterior és sempre present en el tarannà d'aquest home prim, de natura afable i que fa cara de que ho sap tot, que quan nosaltres hi anem, ell ja en ve. En ve o va de comprar el diari com tants matins al voltant de casa seva, a prop de la plaça Macià. Sota aquesta figura que veiem en aquest moment, mentre es posa una mala buixaca per trobar la clau de l'escala de casa seva, no podem dir que s'amaga, perquè el Manuel de Pedrolo no s'amaga mai de res, se'ns mostra més aviat l'escriptor més prolífic de casa nostra. La seva extensa obra, fruit d'un treball constant d'investigació i recerca de noves tècniques narratives, és de bon tros la més popular i a hores d'ara reconeguda de Catalunya. Novel·lista, poeta, autor d'obres de teatre, contista, traductor, articulista, el Manuel de Pedrolo li hauria agradat potser ser altres coses, potser psicoanalista, pintor o director de cinema, potser hagués pogut ser moltes més closes, però la cosa certa és que avui en dia la seva producció ve avalada per 150 títols pel cap baix, dels quals n'hi ha 120 de publicats, 70 novel·les, 16 peces de teatre, 15 llibres de poesia, 11 de contes, 8 d'assaig i diversos articles. Sembla tot això que desmenteixi els seus pensaments, però en realitat aquest home d'esperit obert ha fet de tot. Fruiter, agent d'assegurances, publicista, agent d'informació comercial, corrector de Corintellado, practicant, mestre.
Manuel de Pedrolo, a qui veiem despatxant la correspondència diària a la seva casa del carrer Calvet a Barcelona, treballa envoltat de llibres en una petita estança on flueix d'un molt estimat desordre estètic que vostès podran veure. Les seves obres les té al fons d'aquesta llibreria que hi ha darrere i així no li cal tocar-les. Ell mateix diu que no se les rellegeix perquè no és pedrolista. Als seus 65 anys no se sent cansat, però creu que no treballa ni amb el ritme ni amb les ganes d'abans, encara que influeix el fet d'haver escrit massa llibres. És abusar del lector, ha dit algun cop, el fet de fotre-li entre cap i coll encara més. Però aquesta munió de llibres que vesteixen els prestatges de la seva biblioteca seria una quantitat, penso, que molt inferior a la de llibres que han passat per les teves mans, no? Evidentment, per les meves mans han passat una quantitat astronòmica, relativament, naturalment, de llibres, i jo mateix tinc molt més dels que es veuen aquí. Si només hagués tingut i llegit aquests, pensaria que són molt pocs, en realitat. Jo, en aquest moment, quan encara no són 6:15 PM, crec que, donat que tenim ja trucades, val la pena començar a passar bé, comunicacions. Sí, com vulguis. I al llarg de les trucades anirem, si ens ho permets, aprofundint una mica i fent un... aprofundint en la teva vida i fent un petit retrat, un petit perfil del que està la teva trajectòria des d'aquell 1 d'abril de l'any 1918 fins a aquest estiu del 83. El que, si em permets, voldria fer una correcció a les paraules que has dit. Totes les que calguin. Una correcció que t'has perdut per excés. Has dit, per exemple, que tinc 150 llibres, dels quals s'han publicat 120. No és exacte, no tinc 150 llibres. Deuen ser 115, 116, no sé exactament. I publicats deuen ser 89, 90, diguem. Bé, a ratlla del 90. O la qual cosa ja rebaixa bastant la quantitat aquesta. Bé. Ja sé que ha sortit publicats aquestes xifres, com d'altres, per aquí i per allà, i esclar, s'han recollit i es van transmetent, i això es va convertint en una llegenda, i l'últim any corre com el 2000, o tantes que potser serà a un promig d'una cada dia. Escolta, Manuel, l'esprit rigorós no s'ha de perdonar mai, al contrari, s'ha d'agrair. Nosaltres agraïm aquesta correcció. El que hi ha també és un llibre que potser no es publicarà mai i que té la teva dona. Un llibre o un escrit? No hi ha cap llibre de la meva dona. No? La teva dona no té un escrit teu? Un primer escrit de fa uns quants anys? Sí, no. Jo vaig escriure la meva primera obra. Quan em van... Per aquí vaig. Esclar. Quan em van pescar després de la guerra els nacionals i em van portar a Valladolid. Allà vaig escriure la meva primera novel·la en català i a mà, l'única que he escrit a mà. Per tant, suposo que deu ser indexifrable i ho celebro molt, perquè no he volgut pas publicar-la mai, ni penso publicar-la ni rellegir-la. Això que has dit de la meva dona vol dir en el sentit que jo la volia destruir com he destruït tantes altres, i ella me'l va agafar i se la va reservar, ella va amagar i en un lloc o altre la deu tenir. Un lloc que jo no sé. I que ens sabria molt greu que sortís el dia de demà. Però no és precisament que ella l'hagi escrit, sinó la meva primera obra. Té potser només aquest valor que fos la primera escrita en aquelles terres tan llunyanes, on en aquell temps, quan anàvem pel carrer els soldats, ens deien rojos separatistes, només pel sol fet de sentir-nos parlar en català pel carrer entre nosaltres. Manuel, ara que parles d'això, recordo una cosa que també he llegit alguna vegada en algun lloc, i és que tu tenies, no sé si quan la guerra exactament, com un diari que escrivies amb cura i amb atenció i que vas perdre. Sí, jo quan vaig ingressar a l'Exèrcit Popular, que va ser del cos d'artilleria, doncs quan vaig sortir en campanya, feien, no sé si se'n pot dir un diari, un quadern en el qual escrivia tant en tant, amb certa continuïtat, perquè al fi i al cap tenia temps, unes impressions, les impressions de campanya. Anècdotes, descripcions de terreny, de la nostra vida i coses així. I això, efectivament, acabada la guerra, es va perdre en una d'aquestes fugides estranyes així. No sé quina ni sé com. La qüestió és que no he retrobat mai més això. És possible que algú la tingui a casa seva? No, el més possible és que això sempre ja fos recollit com paper per qualsevol lloc que es va trobar i feies en mans d'un drapall i s'hagués fos i s'ha acabat, suposo. Incorporem a la nostra conversa les trucades dels espectadors. La de vostè. Qui és vostè? Bona tarda. Hola. Bona tarda. Amb qui parlem? Raül Gallardo. Sí, Raül. Què es dedica i des d'on truca? Administratiu. Des de Barcelona. Pregunti el que vulgui a Manuel de Pedrolo, que és el nostre invitat d'avui. Primer de tot, expressar la meva admiració per al senyor de Pedrolo, no solament per la seva tasca d'escriptor, sinó també per la seva personalitat. Un home que sempre ha sigut fidel a uns ideals i no els ha traït mai. La pregunta és la següent. El cicle Temps Obert ha finalitzat ja? Sí, el cicle Temps Obert ha finalitzat ja. Són 11 volums. En principi era un cicle inacabable,
O sigui que podia passar-me tota la vida escrivint i, si volien, les generacions successives d'escriptors podien reprendre-li i seguir-lo i no s'acabaria mai. Es tractava d'agafar totes les possibilitats d'una vida humana. És la novel·la del sí, si hagués fet allò i no això l'altre. Si m'hagués conduït d'aquesta manera i no d'aquesta altra. O sigui, són tot accions simultànies i excloents. Això naturalment dona un camp immens, un camp de joc terrible. Cap vida d'escriptor no pot exaurir. Jo me'n vaig adonar que, efectivament, no podia exaurir. Podia escriure en lloc d'11, podia escriure 20, 28, 30, el que sigui. Però com que amb 11 donava la mesura suficient del que volia fer l'obra, ho vaig deixar així. Gràcies. Gràcies, Raül, per la seva paraula. Bé, jo li agrairia... Seguida la faig, eh? Bé. Les novel·les del senyor Padrón, el que han portat al cinema, no creu que no s'hi semblen res a les novel·les? No, en efecte. No s'hi semblen gens i sempre he protestat. És a dir, protestat sobretot de la segona, del joc obert, que se'l va portar al cinema amb el títol de El poder del deseo, si no recordo malament. La pel·lícula de Bardem. Recordem que hi ha una altra pel·lícula, La resposta de Forn. Sí, La resposta va ser una cosa molt tràgica, perquè el Forn hi va dedicar més de 2 anys a fer el guió i a discutir-lo amb la censura. El guió va anar 20 vegades a censura, cada vegada retallant-lo. Quan la FI va aconseguir el permís, va anar 23 vegades a censura, retallant la pel·lícula ja feta. Què podia quedar d'això? Però la culpa, naturalment, del que va quedar no era del Forn, sinó de la censura. Ara l'altre és un altre assumpte. L'altre van abusar, diguem-ne, de la meva bona fe, de la meva ingenuïtat, de la meva falta d'experiència amb el tracte amb les productores, i van fer el que van voler a pesar de la meva protesta, perquè no vaig estar conforme en absolut. Vaig pensar que era una pel·lícula no solament que desnaturalitzava la meva novel·la, sinó, a més, ridícula en molts moments. I efectivament era ridícula perquè el públic va riure moltes vegades amb escenes que no tenien res de risibles en principi. Gràcies, Raül, per la seva trucada. Gràcies i passi bé, bona tarda. Aquestes són les dues úniques novel·les que han servit de base per a guions pel cinema. Sí, n'hi ha altres en curs, però de moment són les úniques que s'han fet. Vostè pregunta, bona tarda, el seu nom, sisplau, hola. Em dic Jordi Carles Burillo Roig. Sí, a què es dedica, Jordi? Soc estudiant d'informàtica. I des d'on truca? Des de Barcelona. Pregunta el que vulguis. Sí, voldria fer dues preguntes que el faré ràpidament. Jo voldria precisar que només en principi hauríem d'admetre una pregunta, donat que hi ha molts espectadors que volen trucar. Bueno, en aquest cas, acceptem dues preguntes si són ràpides. Mira, gràcies. Volia preguntar a Manuel Tatarolo que amb alguns llibres, bueno, alguns llibres que he llegit teus, he trobat que el teu llenguatge és un xic difícil d'entendre, no?, en comparació amb altres llibres. I després, bueno, m'expliquessin... Bé, anem per part, Jordi. Què vol dir difícil? Que, per exemple, utilitzes paraules que normalment no s'utilitzen ni en llenguatge col·loquial ni en llibres de lectura molt fàcil. Sobretot ho trobo a nivell lèxic, no? Paraules que quan estic llegint el llibre les he de buscar al diccionari, no? Com quines, per exemple? Ai, ara no me n'en recordaria, perquè són paraules que precisament vull al cap normalment no les tinc. Bé, Manuel, què li podem respondre? Es pot contestar, sí, es pot contestar molt bé. En realitat, jo procuro utilitzar sempre un llenguatge planer. Ara hi ha novel·les, alguns tipus de novel·les, que segons qui parla, és clar, té un altre llenguatge, un llenguatge, diguem, més culte, i per tant, usa el seu llenguatge. Tu, si ets un bon lector dels meus llibres, pots haver observat una cosa, que molt sovint, en un llibre, el llenguatge que usen els personatges, o sigui, quan hi ha diàleg, és un. I el llenguatge que usa la descripció, o sigui, per tant, que usa l'autor directament, és un altre. Aquest pot ser una mica més difícil, encara que em penso que és tan difícil. Tu potser tens dificultats... No, trobo algunes vegades que... Bé, però... Tira en compte que avui dia tenim un desconeixement terrible del català degut a que no l'hem estudiat. S'explica, no? Això també és evident. Que sí? Influeix bastant. I la segona pregunta és, quin paper ha de jugar un intel·lectual dins de la lluita d'un poble com actualment, doncs, certs sectors socials de la societat catalana està portant a terme, no? Vull dir, suposo que deus saber a què em refereixo. Bé, a què et refereixes, Jordi? Bé, és a dir... Això, el fet que actualment s'està tirant endavant, doncs, un moviment nacional popular dels països catalans. Llavors, doncs, el senyor Pedrolo, doncs, com si diguéssim, sembla que ho havies amb bons ulls perquè ha enviat, doncs, una sèrie d'adhesions a la gent que està dins, que intenta tirar això endavant.
Bé, no solament ho he vist amb bons ulls, que dius tu, sinó que considero que sóc un combatent per aquesta causa, perquè és la meva causa, la causa dels països catalans, concretament la causa de la independència dels països catalans. Sense això, no escriuria els articles que escric avui. Si tu els has seguit una mica, aquests articles, encara que no siguin tots, ja veuràs que sempre tendeixen pel mateix, que fins i tot em puc fer cansat i repetitiu. Però, naturalment, és un tema molt important per nosaltres, perquè penso que nosaltres no hem de morir com se'ns està condemnant a morir, molt aviat, si no hi posem remei. Penso que hem de lluitar. Jo em referia a quin paper de jugar un intel·lectual dins d'aquesta lluita. Vull dir, no el que tu penses en concret dels problemes del país, sinó quin paper de jugar, doncs, un intel·lectual dins la lluita d'un país. Bé, tot està relacionat, però un intel·lectual ha de jugar el paper que li permet jugar, diguem-ne, el seu prestigi. Si he guanyat, per exemple, un nom, una certa fama, una certa popularitat, s'ha fet d'una manera o altra un nom amb la novel·la, amb el teatre, en fi, amb allò que ella se sent creador i que és la seva cosa, és molt lògic que l'utilitzi per defensar aquella cultura amb la qual escriu. Aleshores, aquest paper pot ser interessant, pot ser determinant. Jo el que lamento precisament és que molts intel·lectuals s'abstinguin precisament. No dic que en siguin contraris ni molt menys, però que no facin una certa funció pública dintre el que podrien fer. I dintre el que podríem fer, en realitat, vol dir moltes vegades, simplement, dintre la lletra escrita. Però és la seva, són escriptors, i per tant, hi podrien intervenir més, podrien galvanitzar la gent d'una manera que ara no fan. I això seria molt important, perquè una gota al mar no es nota. En canvi, si hi ha boques riuades, es podrien notar i podrien influenciar molta gent. 6:45 PM, gràcies, Jordi, per la teva comunicació. Adéu-siau, preguem un cop més als nostres espectadors que, si és possible, es limitin a fer una sola pregunta, no per cap altra raó que pel fet de poder donar el màxim nombre de comunicacions al programa. Vostè pregunta, bona tarda, el seu nom? Molt bé, soc Montserrat de Llesa. Montserrat, des d'on truca? Des de Llinars del Vallès. Des de Llinars. I a què es dedica? Estudio Filologia Catalana i soc professora de català. Filologia Catalana i professora de català. Molt bé, pregunti el que vulgui. Doncs la pregunta en si era... Per què Manuel de Pedrolo no té més projecció encara en la vida pública? El voldríem escoltar més, el voldríem llegir més i voldríem veure més novel·les per la gent jove, perquè considero que és l'escriptor que ha fet més perquè la nostra llengua sigui acceptada per la canalla que viu al nostre país. I per tant, doncs, voldríem llegir més novel·les d'ell. A mi em va costar de començar-lo a llegir, sincerament, perquè el llenguatge era dur, era cru, però malgrat el que ha dit l'anterior comunicant, jo crec que el seu llenguatge és dinàmic, viu i que crea llengua cada novel·la que escriu. I sobretot la felicitat pel mec que han escrit el segon origen, que està del llibre més llegit a les nostres escoles. A veure quin dia en té un altre com ara aquell. Montserrat, jo penso que ets una persona molt exigent, perquè mira que demanar-me a mi que escriga més, o sigui, dir que escric encara poc, quan en general se m'acusa que escric massa. Doncs encara poc. Potser altra gent també com tu que pensen d'aquesta manera, però la major part potser pensen que escric massa. Almenys moltes vegades se m'ha acusat que escric massa. I jo penso que no he escrit ni massa ni poc. Ha escrit simplement allò que d'una manera o altra portava dintre i guanyat traient amb una certa regularitat. Que resulta que hi portava una certa quantitat de coses. Molt bé, estupendo. Més val porta més que porta menys. Però no diguis que he escrit poc, eh? Més coses, Tibas. I sobretot faig-se el que puc. Articles a l'Avui també, que són molt, molt bons. Jo els podria, vaja, jo els firmaria gairebé tots. Bé, a l'Avui, esclar, escric els articles que ells em poden publicar. O sigui, que vam quedar que em podria fer un cada 15 dies i en faig un cada 15 dies. Més tampoc no puc fer perquè, naturalment, l'Avui vol col·laboracions de tothom i no he de caprar pas jo la pàgina aquella o un tros d'aquella pàgina. A més, tampoc la meva capacitat de fer articles potser tampoc no és tan grossa com això. Pensa una cosa, que jo he vingut a fer articles ja en la meva maduresa, o gairebé en la meva bellesa, perquè quan era jove no els podia fer, no es tolerava que hi hagués res en català, no hi havia periòdics catalans, no hi havia revistes catalanes, i no podia expressar-me, i menys podia expressar-me en sinceritat, i per fer-ho amb sinceritat no valia la pena. Segurament, Manuel de Pedrolo, parlant d'articles, molts espectadors recordaran la teva sèrie El diari de Barcelona. Ah, sí, esclar, les cròniques colonials. Sí, les cròniques colonials. Vaig escriure 13 títols, vamos, 13 articles, que tots tenien el mateix títol, només canviaven 1, 2, 3, i van ser 13, pel diari de Barcelona, perquè a mi em va semblar una experiència interessant, en el sentit. Jo no estic disposat, naturalment, a que surti una publicació bilingüe, que em demana la col·laboració i col·laborar-hi, perquè penso que en aquest país les coses s'han de fer en català, perquè nosaltres som catalans, no som bilingües, encara que se'ns imposi un bilingüisme des de Madrid.
Aleshores, naturalment, no hi col·laboraré. Però he pensat, un diari com el Diari de Barcelona, que va ser fundat en castellà, que sempre s'ha fet en castellà, llevat del període de la guerra que el va tenir durant una temporada l'estat català i el va fer en català, i aquest periòdic ara es vol catalanitzar, intenta catalanitzar, però val la pena d'ajudar-lo. A més, segurament pues, tocaré un altre públic, que no sigui el públic de l'avui, que em coneix massa, amb el sentit que sempre són els lectors, els mateixos lectors, i de convençuts jo estan, i els que no estan, naturalment, no es començaran per un article de més o de menys. I ho vaig provar. I vaig fer aquests 13 articles, que després s'han reunit en un llibre, que es titula Cròniques Colonials. Que el tens a quedar casa, i per cert ha tingut un èxit bastant, diguem-ne, espectacular, en aquest sentit que no sembla que un llibre polític es pogués exaurir una edició de 3.000 exemplars en dos mesos com va fer i s'hagués fet una segona, perquè això tampoc no és gaire normal. Aleshores, bueno, no és gaire normal, però naturalment a mi m'agrada molt, i no solament pel fet de la venda del llibre en si, sinó pel fet que el dic a molta gent interessada en aquesta problemàtica, que és la nostra problemàtica, amb uns problemes als quals estem jugant la vida com a catalans. Per acabar, jo voldria dir, per no distreure més, que n'hi ha d'altres que volen trucar, voldria dir que una nostra neboda es diu Alba i va influenciar molt el fet que es digués Alba, la noia d'Alba que han escrit. Sí. A més, és un nom molt bonic, eh? Jo vaig agafar Alba no solament pel sentit d'Alba Aurora, sortida del sol, sinó pel fet de que el meu poble, encara que no fos el poble que vaig néixer, sinó a Tàrrega, és el poble de les Albes, i és un nom que sempre m'ha fet molta gràcia. L'he trobat eufònic, bonic, i es prestava a més portar-lo amb una noia que precisament anava a reconstruir un món enderrocat. Gràcies a la Montserrat per la seva trucada. Gràcies des de Mines. Adéu-siau. I una vegada més voldríem pregar, si és possible, que les trucades siguin concretes i que, a ser possible, només hi hagi una comunicació. Perdona'm que insisteixi tant en aquest punt, sí. Però és que hi ha molta gent que està intentant comunicar amb Manuel de Pedrolo, com vostè, per exemple. Qui és? Hola? Endavant. Bona tarda. Endavant. Bona tarda, Manuel de Pedrolo. El seu Bona nom, tarda. Sisplau. Imma, el seu cognom, sisplau. Albó. A què es dedica? Soc bibliotecària i treballo de bibliotecària. Pregunti el que vulgui. Una de les preguntes serien... L'única pregunta, sisplau. Doncs, els països catalans són més que un club? Pot ser un somni o bé un projecte dels utòpics vist pels nostres suspectes colonitzadors i col·laboracionistes? Bé, ara per ara el projecte d'estats catalans és utòpic, però val la pena de lluitar. És a dir, l'únic que val la pena de lluitar és per l'utopia. Allò que avui dia és utopia potser no serà el dia de demà. D'altres maneres, no tenim res més. Som catalans, som ciutadans dels països catalans. Si deixem perdre'ns això, ho perdem tot, almenys com a col·lectivitat. Som un poble colonitzat. No podem desfer-nos d'aquesta colonització sense aconseguir la independència. I això no és la independència d'una comarca catalana com és Catalunya, o d'una comarca catalana com són els països, el País Valencià, o com és les Illes, o com és la Catalunya Nord, sinó de tots aquests països, tots aquests països que podrien conviure molt bé perquè tenen la mateixa cultura i tenen el mateix idioma, i podrien federar-se d'una manera perfecta, com no es podrien federar mai amb Espanya, amb el que en diuen Espanya, que de fet vol dir Castella, que tenen una altra cultura, un altre idioma, i a més un idioma i una cultura tan absorbents, tan egoistes, que els fan nosa els dels altres. I per això ens protegeixen. També Amèrica protegeixen els indis després d'haver-los destruït. Aquesta és la protecció que se'ns dona, la protecció que tindrem, i per tant la protecció que ens destruirà si nosaltres no ens valem de nosaltres mateixos i aconseguim d'una manera o altra ser lliures, amics, veïns, solidaris, totes les coses que s'ha de ser, no solament amb Castella, sinó amb tots els pobles de tot el món, perquè no hem de ser egoistes i ens hem de tancar. No crec en fronteres, crec en internacionalismes, però respectant sempre tots els pobles, la seva cultura, la seva llengua, els seus usos, costums, la seva manera de manifestar-se, les seves lleis, tot allò que d'una manera o altra ha vestit el tarannà de la gent i que, per desgràcia, aquí, a l'estat espanyol, Castella, que s'identifica amb Espanya i ens expulsa, per tant, d'Espanya, no ha volgut entendre, no vol entendre, tant si és de dreta com si és d'esquerra, tant si es diu UCD com si es diu Partit Socialista, PSOE. Això és el que sembla intolerable, precisament, de que partits que en principi estan per la llibertat, i llibertat per a tothom, s'entén llibertat amb el sentit d'alliberar els treballadors del seu jou, alliberar les dones del seu jou, perquè hi és, alliberar les races i alliberar també els pobles. Però quan es tracta d'una parcel·la d'aquesta geografia que en diuen Espanya, que no combrega amb la seva cultura perquè en té una altra, que té una altra llengua i per tant no té per què adoptar la seva, aleshores es giren d'esquena i obliden tot allò que és llibertat. En algun moment potser ho han entès,
però si ho van entendre en algun moment, com sembla que ho entenien l'any 1918, en un congrés del PSOE, en el qual es reconeixia el dret de les nacionalitats espanyoles, que es considerava que naturalment eren Castella, Euskadi, Galícia i els països catalans, es reconeixia el dret fins i tot a la independència, però després van fer enrere, i continuen fent enrere. Podríem continuar naturalment aquest tema. I aleshores exauriríem tot aquest temps i no hi hauria més preguntes. Suposo que t'he satisfet, Imme, amb això. Sí. Si no, continuarem també. Gràcies. De res. Molt bé. Són 3:45 de la tarda. Imme Albó ha fet la seva comunicació. I la persona que fa la següent comunicació es diu... Tarda. Hola, bona tarda. Dic Maria Lluïsa Batlle. Maria Lluïsa Batlle. Truco des de Manresa. Sí. I voldria fer al senyor Pedrola la següent pregunta. A què es dedica, Lluïsa? Aviam quins valors pretén transmetre a través de les seves novel·les. Perdoni, Maria Lluïsa, a què es dedica vostè? Administrativa. És administrativa. I vol preguntar sobre els valors... que pretén transmetre a través de les seves novel·les. Es refereix a valors ètics, morals... Tot tipus. Ideològics. I si creu que ho ha aconseguit? Bé, no crec que ho hagi aconseguit. S'aconsegueix molt poc. Un escriptor aconsegueix molt poc, perquè per començament un escriptor, sobretot un escriptor dels nostres països, és molt poc llegit. Els valors que he volgut transmetre, en realitat, els meus llibres, tots d'una manera o altra, hi ha el problema, amb alguns és central, amb altres és un dels problemes que surtés, és el problema de la llibertat. La qual cosa no pot sorprendre gens, tenint en compte que jo sempre he viscut sense llibertat, i hem viscut tots nosaltres. Quan un necessita una cosa i n'està privat, és molt lògic que allò es converteixi en problema, en preocupació, i fins i tot en obsessió. I llavors, aleshores, potser ha estat una mica obsessió meva aquest problema de la llibertat. La llibertat l'entenc en tots els sentits, no solament amb aquell que hem parlat anteriorment i que dos m'he sentit al parlar amb l'Imme, sinó també amb allò que en podríem dir factors morals. Penso que estem vivint una moral equivocada. Penso que estem vivint una moral de progrés material, de progrés tecnològic, una moral de tipus destructiu. Una moral que en realitat és una doble moral. Una doble moral que l'Iglesia més ens l'ha imbuïda. L'Iglesia en aquest sentit ens ha fet un mal tremendo. Perquè l'Iglesia parteix d'una contradicció fabulosa. La contradicció de Jesús, que me'n vaig lluny. Però és així. Llegiu els evangelis i veureu que Jesús tenia dues morals. Aquestes dues morals les conserva l'Iglesia. I ja diuen que no es pot servir a Déu i a Satan alhora. No, efectivament, no es pot servir. I quan es tracta de servir, les coses es torcen. I penso que vivim un moment, i el d'un moment vull dir molts segles torçats. Aleshores, jo, que soc un home que aprecia sobretot la sinceritat, l'honestetat, a tractar els altres com si fossin tu mateix, pensant que allò que no vull que em facin a mi, tampoc no puc fer als altres. No puc combregar de cap manera amb aquest tipus de moral que existeix i que jo sempre he vist durant la meva vida que existia i que per desgràcia suposo continuar existint molt de temps perquè no veig pas cap senyal de millorament o de canvi en aquest sentit a pesar dels molts canvis que hem sofert darrerament. Aquest pessimisme que sembla que t'invaeix o aquest realisme que és en lloc d'encoratjador o és que encoratja aquesta realitat? Bé, justament una lluita per fer-hi front. Jo no sé si encoratja els altres o no encoratja. Jo sóc un home i ho he de ser per força, perquè al contrari seria bastant estúpid tenint en compte la història que hem viscut. Un home molt pessimista. Ara, sóc d'aquells que penso que el pessimisme no és pas una excusa per quedar-te sense fer res, per donar-ho tot per bo. O sigui, que jo lluito des del meu pessimisme. Jo no em vull fer il·lusions perquè sé que serien defraudades. Almenys serien defraudades durant la meva vida, que normalment hi ha de ser curta. Encara que els altres poden veure allò que no he vist. Però faré sempre, des d'aquest pessimisme, tot el que pugui, precisament, perquè aconseguir aquelles condicions de vida, per aconseguir que prevalguin aquells valors en els quals crec, i que jo crec que són bastant més importants, no són més, si més no, almenys pel factor, diguem-ne, sinceritat que portarien, d'honestat que portarien, que no pas els actuals. Perdona, i la teva obra està al servei d'aquesta voluntat? La meva obra està, efectivament, al servei d'aquesta voluntat, que a més no solament és voluntat en el sentit d'una cosa que realment te la proposes conscientment, sinó fins i tot instint. Perquè a l'última hora tot això, jo formo part d'aquest instint que porto. És una cosa, no sé, dic, tipus gairebé biològic en aquest sentit.
del qual no podria prescindir, no ho podria fer d'una altra manera. M'ha semblat oportú, Maria Lluïsa, fer aquesta pregunta per retrobar el fil i el sentit de la seva comunicació amb la resposta que ens donava el nostre invitat. Gràcies per la seva trucada. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda. Vostè pregunta, bona tarda, el seu nom, sisplau, hola. Vostè pregunta, bona tarda. Hola, bona tarda. Amb qui parlem? Maribel Alcalà. Perdoni? Em dic Maribel Alcalà. Maribel Alcalà. Maribel. Soc infermera. I des d'on truca, Maribel? Des de Lleida. Des de Lleida? Sí. Pregunti el que vulgui. Bueno, jo voldria preguntar que com pot ser tan cru en les teves històries i al mateix temps tan tendre amb els teus personatges, amb aquest carinyo que els tractes i tan mim. Bé, és que penso que les situacions generalment són crues, però jo estimo els meus personatges, perquè jo d'una manera o altra estimo la gent. Aleshores és molt lògic que els tracte amb tendresa. I els tracte amb tendresa com més desgraciats són. I desgraciats ho som tots, precisament per aquestes situacions, per aquestes circumstàncies hostils. Ara jo les he de reflectir, precisament perquè d'una manera o altra s'hi retallin aquests personatges i tinguin el tipus de vida que hagin de tenir, el tipus de vida, diguem-ne, de lluita, d'esforç, d'afany, de ganes de superar-se en els millors, i generalment jo procuro agafar com a protagonistes la gent que té una certa aspiració, realitzable o no realitzable, però que d'una manera o altra volen sortir dels condicionaments que se'ls donen. Si les condicions són dures, l'escriptura ha de ser dura en aquest sentit d'ambientació, de problemes que es presenten. Però, donat l'altre vertent de la meva personalitat, és lògic que es tracta com els tracto i com tu has vist molt bé i com fins i tot t'agraeixo d'haver-ho vist, perquè no tots els lectors ho sabem veure així. Gràcies, Maribel, des de Lleida. Penso, Maribel. Atenció, Maribel. Sí, sí. Sí, dic que penso que se sentirà gairebé emocionada pel comentari que ha fet. Sí, sí, quin comentari? Sí. No. Bé, per aquest comentari positiu que has fet d'un espectador. Ah, bé, bé, sí, sí, d'acord. Que rep la teva obra. Sí. Gràcies, Maribel. Va, Mercè, adéu-siau. Et sents de gust? Estàs bé? Sí, estàs còmode? Sí, la cadira no és que sigui el més còmode, però estic bé. Vostè pregunta. Bona tarda, el seu nom, sisplau. David Duran. David Duran, truca des d'on? Des de Sant Pere de Ribes, al Garraf. Des de Sant Pere de Ribes. I a què es dedica, David? Jo estudio psicologia. Estudia psicologia? Sí. Molt bé. Coneix l'obra de Manuel de Pedrolo? Podria fer-nos una valoració ràpida de la personalitat dels personatges que intervenen a l'obra habitualment? Creu que és un dibuix psicològic ben fet? Creu que està poc treballat? No, al revés. Vull dir, és una obra que m'agrada molt i sobretot ja dic, tocava més que res pels darrers articles que ja heu comentat aquí, sí. Com poden ser aquests que has comentat tu mateix del Diari de Barcelona, que s'han editat ara darrerament, les Cròniques Colonials. Publicats entre l'any 81 i l'any 82. Sí. Per la taula d'independents. Sí. Bé, volia preguntar si precisament aquests darrers, que els quals felicito amb el Manuel de Pedrolo per haver-los escrit a l'avui, perquè m'agraden molt. Gràcies. Volia preguntar si es pensa d'alguna manera fer un recull i editar-los tots plegats, perquè, és clar, hi ha gent que d'alguns s'en perd, no? Bé, el fet és que ja s'ha començat a fer això. S'ha publicat, es va publicar fa mesos, bastants mesos ja, un primer recull d'articles de l'avui, que comprèn des del primer que hi vaig publicar, si no recordo malament, el número 2 de l'avui, fins a tot l'any 78, que se'n diu A casa amb papers falsos. De l'èxit de venda, perquè al fi al cap no deixa estar publicat en l'editorial, que com és lògic es vol defensar econòmicament, suposo que l'èxit de venda dependrà de que es vagi publicant més reculls d'aquests i es vagin posant al dia. Pot sorprendre una mica, potser, i m'agrada comentar-ho, m'agradarà aprofitar l'ocasió de comentar-ho per això, perquè sé que una vegada sorprèn això, de que es digui, no és el títol de cap dels articles, el del llibre, això, A casa amb papers falsos. Què vol dir això? Això vol dir que nosaltres neixem, vivim i morim com estranys a casa nostra. Vol dir que ni tu, ni jo, ni cap dels que som aquí, ni cap dels que escolten, no tenim uns papers que digui que som catalans i que estiguin fets en català. Per tant, vivim a casa amb papers falsos, tan legals com vulguis, perquè no és cap agència clandestina que ens l'hagi donat, però són papers falsos. David? Completament d'acord. Gràcies per la seva trucada. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Adéu, bona tarda. L'obra del nostre invitat d'avui és una obra prolífica, és una obra molt extensa. Podríem
parlar també de les traduccions que ha fet Manuel de Pedrolo, aimant de l'obra de Dos Passos, de Follner, de Steinbeck, de Joyce. Ha traduït a molts d'aquests autors i a d'altres. El seu llibre, Mecanoscrit del segon origen, ha depassat els 150.000 exemplars i són 18 les edicions que se n'ha fet. Aquestes xifres són exactes. Sí, aquestes xifres em sembla que són exactes. L'Alba, la noia de 14 anys, verge i bruna, ha entrat per dret propi a formar part dels personatges més entranyables a les biblioteques de casa nostra i fins i tot a les escoles de Catalunya, on és una lectura recomanada com a text català. Feia una de les nostres espectadores de l'inici del programa una al·lusió justament a aquest personatge i a aquest nom d'Alba. Tot seguit veurem unes imatges que corresponen a diversos llibres de Pedrolo. Són alguns llibres que ell ha triat. N'hagués pogut triar d'altres, però ha triat aquests. Li demanem a ell mateix que ens els comenti i que, sense arribar a fer una recensió, doncs bé, que faci algun mínim comentari de cadascun d'aquests. Comencem per Helena de segona mà. Bé, aquest és el primer llibre que vaig escriure, és a dir, el primer que vaig considerar publicable. Va tardar bastants anys a publicar-se, però és el primer que vaig escriure. Abans matinada és el que va tenir el Premi Martorell, com ja diu, i es tracta d'una novel·la que va al revés del que solen a les novel·les. O sigui, comença pel final i acaba pel principi. Totes les bèsties de càrrega pretén descriure una certa situació d'encontres un país oprimit, i esclar, és Catalunya en aquest cas. Aquesta quina és Homes i No. Sí, Homes i No. Bé, en realitat és l'obra de teatre meva que més vegades s'ha representat, perquè em penso que a hores d'ara es deu haver fet per gairebé per tots els pobles de Catalunya. Sol i en suspensió. Una de les novel·les que encara avui dia es pot dir que m'agraden més, potser perquè tenia més sentit experimental que moltes altres, i sense deixar aquests valors humans que a mi m'interessen, hi ha un contingut literari interessant. I el Mecanoscrit, que n'he dit el Mecanoscrit després que l'han llegit, hi ha tanta gent que tothom ho pot comentar, segurament hi ha més motius que jo, perquè l'ha llegit més recentment que jo, que no m'ho he tornat a llegir. Casa amb papers falsos. Bé, ja hem dit per casualitat, o una tanta casualitat, si voleu, sí, unes paraules sobre aquell llibre. Aquell llibre referia a trucada de David, que està en els nostres... Confio que segueixin d'altres. Cròniques colonials. Les cròniques colonials. Sí, també ha estat comentat en aquest sentit. Va ser molt oportú que es publiqués perquè realment semblava que interessava, com hem dit, a molta gent, i això és important. És el recull de 13 articles. Sí, 13 articles, en aquest sentit, és clar, és un llibret i no un llibre. Bé, aquesta és l'última sèrie novel·lística, que són els apòcrifs. Aquest és el primer, cada un porta el nom d'un personatge i porta apòcrifs primer, segon, tercer, quart, que són, en realitat, seran quatre. Aquest és el segon. Aquest és el segon i el darrer llibre més que s'ha publicat meu, que es va publicar arran de la festa del llibre. Quantes hores escrius al dia? Bé, procuro escriure de 3 a 4 hores, però això procuro escriure no és res, en definitiva, perquè moltes vegades pues, la dona i jo ens anem al cine i, per tant, ja no escric, o almenys no escric aquestes hores. El dia que més escrius, quantes hores escrius? El dia que més escriuré, pues, no sé, 4 hores. És a dir, vol dir que estic 4 hores amb paper davant i amb la màquina davant, pensant, reflexionant... Perquè no escrius pas amb la ploma o el bolígraf? No, jo si escrivís amb ploma o amb bolígraf, com que jo mateix no m'entenc la meva lletra tan dolenta que és, i tots els que m'han demanat una signatura i unes paraules en un llibre, en una dedicatòria, sí, ho poden veure, que no la llegeixin, com que jo mateix no em podria llegir, no podria escriure. Sense la màquina d'escriure, jo que sóc molt poc amic de les màquines, segurament no hauria escrit mai. La màquina no és un estri fred entre el paper i l'autor? No, l'oblides, jo almenys l'oblido del tot, no me'n recordo pas que és la màquina. Però el resultat, sí, la lletra impresa és una lletra poc personal, naturalment, és una lletra mecànica. No importa gaire. Tenint en compte que un, quan es posa a escriure, viu una mica l'ambient d'allò que està escrivint, i a vegades fa un sol esplèndid, però a la novel·la, posem que sigui una novel·la, està plovent, i puc arribar a imaginar-me perfectament que està plovent a fora. Algun cop se t'ha passat que et corres la tinta? Que se'm corres què? Que se't corres la tinta. Que se'm corres la tinta. Tant com això no, perquè al fi al cap, encara que plogui fora, estic sota sostre. Vostè pregunta bona tarda del seu nom. Som les 6 en punt de la tarda i rebrem una nova comunicació dels nostres espectadors. Ramon Cabanes. Sí, del comerç i vius a Sabadell. Des d'on truca, Ramon? De Sabadell. De Sabadell. Molt bé, pregunta el que vulgui. D'això, bueno, primer de tot felicitar en Manuel de Pedrolo per els seus articles a l'Avui i tota la seva novel·lística. Ara, la pregunta és, seria convenient, Manel, el que els catalans ens bloquéssim d'una manera, si no massiva, almenys en bastanta quantitat, a ser buròcrates per arribar a ministres, a generals, i, en fi, arribar a ostentar una miqueta de poder dintre de l'Estat? Realment és tot un problema el que poses, Ramon? Tot un problema. És una pregunta que m'he fet molt sovint. Sí, no, ja, d'acord. És clar, el meu primer instint sempre és dir que no.
Perquè per començament no crec en aquesta integració de la nostra gent a l'estat espanyol, perquè tot allò que sigui integració dels nostres a l'estat espanyol és una cosa perjudicial pels països catalans, perquè cada vegada aleshores serem menys catalans i serem més espanyols. Però què defensarem si potser no tindrem res per defensar en aquell moment? Ens haurem espanyolitzat en el sentit de que ja serem de cultura castellana, ja serem de parla castellana. Això, tenim en compte que estem en una situació de colonitzats. I el colonitzat, naturalment, a Madrid, a lloc de la metròpolis, sempre se'l tractarà pues, com algú que s'absorbeix i ha de treballar amb aquella cultura. Només veiem la situació, m'assecutarà una cosa. Per exemple, hi ha hagut sempre ministres de cultura de l'estat espanyol. Ministres de cultura amb aquest nom de Ministeri de Cultura o un altre. Aquests ministres de cultura, tots, com és lògic, han sabut el castellà. Quants d'aquests han sabut l'èuscara, el gallec i el català? Com poden ser ministres de cultura d'una nació que en diuen Espanya si desconeixen tres quartes parts de la seva cultura? Què us sembla? Quasi bé que deficiència de coneixement. Ah, esclar, és intolerància, és que no els interessa pel cas, que no els interessa, però és que no és lògic, no és raonable de que vulguin ser ministres d'un estat que té quatre cultures i només en coneguin una. Això és una cosa inconcebible. En fi, la bona lògica exigeix de que les coneguin totes, però ja sabem, la lògica i la cultura, i la política, no tenen pas gaire relació. La justícia i la política tampoc no tenen gaire relació. En realitat, la política refereix només al poder. I el poder, i és una desgràcia, però és així, el poder només és per esclafar, i ens esclafen. S'hauríem de mirar de modificar-ho, però potser no d'aquesta manera, que d'una manera o altra ens integra i, per tant, ens destrueix. I suposo que hi ha d'haver altres maneres, que potser no podem discutir aquí, que potser ni se'ns acudeixen, almenys no m'acudeixen a mi, perquè a més jo sóc un mal individu en aquest sentit, o sigui que no tinc tantes idees com us podeu pensar o com us podeu donar els meus articles quan a fer una feina de tipus pràctic, que sé que és molt difícil tenint en compte tal com està la nostra societat, tal amb la inconsciència que pateix del fet de ser català, quan s'acontenta ser regional i dient-se nacionalista. Això és una cosa que costa molt de remeiar, però no crec pas que pel camí que suggeriu, és a dir, el que se us ha acudit, perquè tampoc no el suggeriu i en el fons potser tampoc no esteu conforme, però no crec que sigui ben bé aquest el camí, ni molt menys. Podríem tenir una influència i se'ns podria considerar, però com a regió espanyola, sempre. Però regió espanyola sempre significa desaparèixer. Jo, la veritat, com a ésser vivent, esclar, em resisteixo a desaparèixer encara que sé que he de morir. I com a català em resisteixo a que desapareixin els països catalans encara que sé que un dia o altre, com que les civilitzacions són mortals, també desapareixerà. Però com més tard sigui, millor. I mai hi assassinades d'aquesta manera. Sí, però permeto recordar-te, Manuel, en primo,